Jo sóc psicòleg, especialitzat en psicologia social, tot i que el doctorat, al llarg de la meva trajectòria, m'he anat endinsant en un camp interdisciplinar conegut com els Estudis Socials de Ciència i Tecnologia. I bona part de la meva trajectòria acadèmica ha estat endinsar-me en aquest camp, especialment en l'estudi de l'activisme tecnocientífic, com d'alguna manera al voltant de problemes que involucren ciència i tecnologia a la nostra societat, cada cop més present, diguem, la ciència i la tecnologia en multitud d'aspectes de la nostra vida social. La meva feina ha estat sobretot entendre aquestes formes de participació ciutadana en entorns molt dominats per debats tecnocientífics. Controvèrsies ecològiques, temes de polítiques de la cura, on també hi ha tot un debat sobre el paper de la tecnologia en l'atenció de les persones de gent gran o persones amb diversitat funcional, o per exemple també tot l'àmbit dels desastres, no? On també, diguem, enginyers, científics, tècnics, normalment són actors molt importants a l'hora de definir què ha passat en una situació de desastre o d'emergència. Sí, CareNet és un grup de recerca que uneix i articula diferents investigadors interessats en una qüestió general i compartida que té a veure amb la importància, amb la centralitat que tenen les cures en la societat, especialment en la nostra societat. I d'alguna manera, diguem que el nostre interès compartit és justament això, una exploració teòrica, metodològica, pràctica de la centralitat de la cura en la nostra societat. Ens interessa com creem xarxes, mecanismes de suport, d'ajuda mútua, de cura, cap a col·lectius en situació de vulnerabilitat, però també de forma més general com a societat. El Daniel López ha dirigit un projecte sobre el primer mapa de vivenda col·laborativa de gent gran a nivell espanyol, que és un fenomen molt interessant perquè grups de gent gran s'autoorganitzen per portar a terme, diguem, un projecte d'envelliment comunitari alternatiu al que normalment s'ofereix, ja sigui via residències o via envellir a casa amb la família. Ens interessa aquest empoderament de la ciutadania a l'hora de pensar i dissenyar noves solucions. D'alguna manera, l'interès també té a veure amb aquest, amb entendre aquestes comunitats concernides amb la cura com un motor d'innovació, de producció de coneixement, de redisseny de polítiques públiques i com d'alguna manera a partir d'aquí podem també redefinir la cura. I finalment també ens interessa l'exploració de la cura en àmbits com les emergències, la gestió d'emergències i els desastres, on també es posa en funcionament com a societat tota una sèrie de xarxes de suport i de reacció. És absolutament indispensable per les experteses que necessitem posar en joc, que són múltiples, perquè d'alguna forma ens interessa també una visió de la cura integrada, on es reuneixen experteses molt diferents. De fet, un dels problemes que té l'estudi de la cura és que sovint és segmentat en àmbits molt diferents, el que pertany als enginyers a l'hora de dissenyar les tecnologies, el que pertany als professionals de la salut a l'hora de la implementació i el que llavors és la part més social. Llavors, per exemple, en el grup hi ha gent molt implicada també en la seva pràctica professional, amb col·lectius, cuidem molt aquesta vessant de vinculació social amb les persones concernides en aquestes qüestions. Busquem també formes de co-recerca que permetin vincular-nos amb aquests col·lectius de forma més horitzontal i d'alguna forma contribuir col·lectivament a la producció de recerca. No sempre, perquè realment és també tot un procés convèncer, diguem-ne, la capacitat de la recerca per produir canvis a alt nivell, doncs és difícil i tots ho coneixem. A vegades sí que alguns dels projectes tenen l'ambició aquesta directa, de dir, per exemple, un projecte que tenim sobre desastres, nens i participació, on l'objectiu del projecte és justament influir a les persones amb capacitat per prendre decisions polítiques per crear un marc de protecció civil més participatiu. Allà hi ha tota una funció clara de sensibilitzar aquests actors, d'intentar d'alguna forma traslladar-los evidències que venen de la recerca que permeten implementar una política diferent.
Aquesta és una dimensió del canvi que ens interessa, però hi ha una dimensió del canvi que també ens interessa que no necessàriament passa per la part institucional o pública, que té a veure justament amb aquest treball més participatiu amb col·lectius vinculats a aquestes qüestions i que té més a veure amb aquesta capacitat d'innovació que té la pròpia ciutadania i la pròpia societat. Té com a principal objectiu recollir les necessitats, les percepcions, les idees de nens i joves que han viscut situacions de desastre o que viuen en situacions de risc i traslladar-les a professionals i persones amb capacitat de, diguem, de decisió política per tal de promoure un marc de protecció civil, de reacció davant de desastres que els inclogui, que d'alguna forma sigui més permeable a aquest col·lectiu. Això parteix d'una anàlisi previ en el que, diguem-ne, hi ha a nivell internacional les Nacions Unides el 2015, amb el marc de Sendai, que és com el marc d'acords internacional que marca el camí dels propers 15 anys a nivell mundial en com els governs intentaran reduir el risc de desastres. Allà se situa molt clarament la necessitat d'avançar cap a un marc de protecció civil més participatiu, que inclogui especialment aquells col·lectius que es considera que es troben en situació d'especial vulnerabilitat en situació de desastre. Una mica el nostre enfocament al voltant dels col·lectius en situació de vulnerabilitat té sobretot a veure amb reforçar i protegir els drets d'aquests col·lectius. De fet, si estan en situació de vulnerabilitat, sovint és perquè tenen els seus drets vulnerats. I això és el que els converteix en col·lectius en situació de vulnerabilitat. Llavors, la recerca està alineada amb fomentar els drets, no amb restringir-los o afectar-los més. Des d'aquest punt de vista, evidentment, la dimensió ètica és una preocupació de cara a reforçar aquests drets, però sí que és veritat que hi ha determinats projectes que encara en situacions difícils o problemàtiques o temes especialment controvertits. Ens ha passat en el cas del Cuidar, el projecte de desastres, nens i participació, on justament tens desastres, nens i un marc participatiu. D'alguna manera és una tempesta perfecta en termes de debat ètic, no? I justament aquí hem hagut de ser molt curosos en buscar un encaix en què es protegís des dels drets, diguem-ne, dels nens i els infants amb les seves imatges, les seves idees, com crear un context que fos protector d'aquests drets, però alhora també com crear un espai de participació confortable que no permetés traumatitzacions. De vegades sí, de vegades sí, i de vegades és important fer-ho. Tot i que, per exemple, en el cas de l'estudi de les emergències i dels desastres, sobretot el que estudies és com et prepares per tot això. És a dir, assumint que les societats viuen entrebancs, passen coses, gran part del treball que es pot fer a nivell social és justament preparar-te per aquestes situacions. Sí, no és el nostre centre principal, però sí que ens interessa molt la resposta social que hi ha davant d'un desastre. I això involucra determinats professionals, entre ells els psicòlegs o els treballadors socials, que també són d'alguns que intervenen molt en el moment immediat. I ens interessa molt el com ho estem organitzant això socialment i quines conseqüències té. D'alguna manera sí que n'hem après al llarg dels anys de què és bo fer i què funciona millor. I, per exemple, s'ha vist que és molt important no reduir l'acció, que és una cosa que hem fet socialment moltes vegades, que és actuar tots molt solidàriament, molt ràpidament, en el moment en el que passa alguna cosa. I durant aquella setmana o dues setmanes en què la tensió també mediàtica és més forta, però després oblidar-nos de que un procés de recuperació és quelcom molt més llarg, complex i difícil. Molt poquet, es fa poc això. Sí que des de Protecció Civil s'està incrementant, diguem, vies com de feedback amb la ciutadania, que els hi permeti saber una mica què funciona i què no. Per exemple, hem vist també tota una reacció molt diferent dels equips de serveis en aquest atemptat últim d'agost terrorista, doncs, i com la ciutadania també d'alguna manera fa arribar el seu feedback
de quan veu que és una bona atenció i quan no. Però certament falta encara una mica de connexió entre la ciutadania i els serveis de resposta i també jo crec que falta aquesta idea de que la ciutadania molts cops autoorganitzada també té un paper important i posar en valor això. Doncs us volia recomanar un clàssic del Kai Erikson, New Species of Travel, un llibre de mitjans del 90, que bàsicament suposa una nova aproximació al camp dels desastres des de les ciències socials, en dos sentits. Primer, perquè posa en valor tot el que les ciències socials poden aportar a un camp que normalment s'ha identificat amb professionals que venen del camp de les enginyeries. A ell li interessen especialment aquests nous tipus de problemes que tenen a veure amb desastres molt relacionats amb la nostra vida quotidiana vinculada a ciència i tecnologia, des de risc químic, a temes nuclears, a vessaments tòxics, i com aquest tipus de desastres generen efectes en les comunitats que els pateixen.